Va començar quan a l'època de les vaques grosses de l'urbanisme, quan pareixia que tots anaven a fer-se rics modificant el pla general, i els promotors d'aquestes històries comptaven amb el vistimó de bona part dels governs municipals. En aquell moment, quan els promotors vingueren a plantejar la modificació del pla general per fer el sector nord, acabaven de tancar l'operació de l'Eroski, tenim inaugurat aquest any en el temps, i en aquell moment es van oposar perquè consideràvem que no tocava que un ajuntament contribuïra precisament a engrossar el que s'anomena la bombolla immobiliària. Però després, amb el temps, no solament això, sinó que hem estat sempre crítics amb el comportament de l'agent urbanitzador, perquè a mesura que passava el temps veiem com l'actuació d'esta empresa anava més encaminada a salvaguardar bàsicament els seus interessos com a urbanitzadors, però també com a propietaris del terreny o de les millors parcel·les de terreny en aquest sector, les que estaven més ben ubicades. Per als que tinguin poca memòria recordaran que les millors parcel·les en principi anaven a vendre's a una empresa que es deia Boigues, que després va pegar-li a cantar, i a poc aquest procés d'expectatives ha anat desfent-se fins al punt que al final les expectatives de guany de diners s'han convertit en expectatives de pèrdues milionàries. I mentrestant hi ha hagut gent que ha anat salvant la roba, casualment els mateixos, i per part d'aquest ajuntament crec que s'ha sigut excessivament permissiu en el tracte cap a el comportament d'aquesta empresa. Recordo especialment una comissió d'urbanisme en la que nosaltres criticàrem que no s'actuara ja decididament sobre ells per l'incompliment en el calendari, per l'incompliment en les actuacions, perquè no feia res en definitiva i perquè mentrestant hi havia moltíssima gent, xicotets propietaris, i la majoria dels que estaven localitzats en les zones menys atractives, que des de feia molt de temps estaven pagant uns costos, unes taxes d'urbanització, uns costos d'urbanització, uns avals, el cost d'uns avals, i veiem com únicament s'estava actuant i poquet en la parcel·la central, la parcel·la que avui ocupa el Decathlon. Qualificarem aquesta actuació d'aquestes persones com a una família que ve a carqueixent a xuplar la sang, a xuplar els recursos, i per part de l'equip de govern se nos va contestar que ojalà vingueren a carqueixent 20 o 30 o 200 famílies que vingueren a xuplar els recursos i la sang d'aquesta manera. Lamentablement, al final, els fets ens han donat la raó. No estem contents de tindre la raó en absolut. I no estem contents perquè al final estar contents per un fracàs col·lectiu, per un fracàs social, crec que és una cosa bastant amarga. I no estem contents sobretot perquè darrere n'hi ha una sèrie de persones que ni tenen tarongers, ni tenen camp, ni tenen res. Solament tenen unes quotes pagades i ara damunt, en aquest decret, el que tenim és el final, diguem, d'un procés que s'ha fet massa llarg en el temps. Al final hem fet el que tocava fer fa molts mesos i fins i tot jo diria que algun any. Perquè si havíem actuat antes, possiblement no ens haurem enganyat conforme ens han enganyat. Perquè jo crec que n'hi ha que dir-ho clar, tots estarem d'acord, els 21 regidors. L'Ajuntament de Carqueixent ha sigut enganyat per l'agent urbanitzador. I tenim ahí enfront d'una empresa que pràcticament no té cap tipus de... el seu balanç està buit, que no té cap tipus de capital per a respondre i que si algun dia pega a l'espantar ens quedarem en una mà davant i una mà darrere. Això sí, i les garanties o uns avals que tenim depositats, això és cert. Però que si pegara a l'espantar no passaria res, perquè és una empresa font creada expressament per a aquests casos, que ha intentat enganyar-nos reiteradament i que ha tingut un tracte completament desconsiderat en aquest Ajuntament, quan aquest Ajuntament la veritat és que s'ha portat amb ell especialment bé. I com ho ha pagat? Ho ha pagat precisament això, trencant un pacte, trencant una operació de compravenda d'unes unitats d'aprofitament que pareixia que ens estava donant l'Oro i el Moro. En aquests diners anarem a pagar deutes importants que teníem, crec que si no recordem també que una part era la piscina, les obres, el cost de la piscina, algunes coses més, i al final, quan les expectatives s'han trencat,
Ells, de motu propi, han decidit trencar l'acord, fer-se enrere i dir, ahí teniu les parcel·les, ja no les vull, pagueu-me el que me degueu per quotes d'urbanització, o sigui, una situació surrealista. Ells fan i desfan conforme es ven gana i damunt, quan els reclamem que ens paguen el que ens deuen, ens contesten amb un contenciós en el jutjat. Ja és al·lucinant. Els nostres amics s'han tornat els pitjors enemics i venen a fer nosaltres.